Hola a tots, sóc el carismàtic senyor alcalde de Vila-real i això és un missatge enviat per a tot el món. Anem a fer les primeres mini-olimpiades de la terreta, que serà el dia 24 de març a les 6:30 a la penya Celtic Submarí. I direu, de què collons va això? Pues molt fàcil, farem el primer campionat mundial d'exprimir taronges, i el primer campionat mundial de menjar pilotes de frare. Que bones les pilotes, ben plenetes de crema, se me fa la boca aigua només de pensar-ho. Com que apunteu-vos, si sou uns fartons, uns llépols que mai teniu prou, el vostre campionat és el de menjar pilotes de flare, però si el que vos agrada és exprimir com fem els polítics, a nosaltres ens han vetat participar, el vostre campionat és el d'exprimir taronges. A més, pot acudir tot el món a veure el campionat en viu i fer un berenar solidari, fent una donació a favor de Conquistando Escalones, i tot aquell que no pugui acudir ho podrà veure al canal de Twitch del president de l'associació, Abraham Guirao, Turbolover 1984. Abraham és un cachondo i és l'Ibai de la terreta. Sinó que allí ens veiem perquè aquest disseny d'ereccions i he d'eixir en la foto. I recordeu, a la penya Celtic Submarí, 24 de març a les 6:30, a tan sols 3 minuts de la Porcelanosa.